Bona nit. El Mundo Deportivo, sempre pendent de cridar la nostra dispersa atenció, ha aconseguit que ens fixem en el següent titular. El tridente que hace sombra a la MSN i no és la BBC. Caram, quin serà aquest trident que fa tanta ombra? Potser la EPC? Elefant, palmera, xicote? Ah? No se m'acut res que faci més ombra que això. Espera. Potser és un trident d'aquests que no, diguem-ne, no existeixen. Ah. Un combinat del millor del Madrid i el millor del Barça. Per exemple, Cristiano, un tití i Luis Suárez. El cul. Si s'enfadessin amb la directiva per la renovació, podríem veure el titular el cul irritat. Genial. Però tampoc podríem descartar que sigui un mig camp de somni. Paco Alcácer, Iniesta i Turán. El pit. Espera un moment. M'estàs dient que el pit podria fer ombra al cul? Sí, però només si a partir dels 60 anys te'l passes per darrere l'espatlla. En fi, que podríem estar especulant hores i hores. Hores i hores. Perquè la veritat, un cop obres la notícia i descobreixes que és el trident de la Roma, tot es torna francament més avorrit. Avorrit, sí. Per això nosaltres ens permetem el luxe d'anar al restaurant de sota a fotre'ns una BSC. Botifarra amb seques i cansalada. Ens agrada molt la cansalada. Diada. I ja està.